Fer unes roses amb botons és realment simple, original i és una manualitat que es pot compartir sense cap problema amb els més petits de la casa. I quina millor època per fer-la si aprofitem la diada de Sant Jordi? La tradició diu que s'ha de regalar una rosa a les noies estimades. Així, els nens també combinaran les manualitats amb una tradició centenària de Catalunya. Um poema é a coisa mais linda que eu já vi passar. El material que farem servir seran uns botons vermells de diferents mides, filferro prim de color verd i unes alicates que tallin el filferro. Començarem tallant uns 30 centímetres del filferro de color verd. A beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça. I el doblarem més o menys per la meitat. Un cop tinguem fet això, començarem a enfilar els botons. Posarem un cap de cada extrem del filferro per un forat dels botons. Els posarem de més petits a més grans, de manera que quan quedin tots posats tinguin la forma d'una rosa. Al final hi posarem un botó petit de color verd que serà la tija. Així ens queda a nosaltres. Per fer la tija enrotllarem els dos extrems de filferro i així ens anirà quedant la tija de la rosa. Si volem ornamentar amb unes fulles, agafem un tros de filferro i li donem forma de fulla i l'inserim a la tija que estem doblant. D'aquesta manera podem ornamentar una mica més la nostra rosa. En podem posar una o dues o tres o les que vulguem. Quan haguem acabat ens ha de quedar una cosa més o menys així. Si en fem més d'una, podrem fer un ram. Si fem d'altres colors, tindrem flors d'altres colors. Nosaltres les hem fet totes vermelles, així tenim un ram de roses vermelles. Si volem, el podem posar en un pot i així quedar la cosa molt més arregladeta. Ja veieu que és molt fàcil i molt vistós de fer. Des d'aquí us animem a que ho proveu amb els vostres pares o amb els vostres fills. Si voleu sentir una descripció de com ho vam explicar per la ràdio, només heu d'anar a lafletxablava.blogspot.com.es i hi ha l'àudio de com fer-ho explicat per la Montse Espelt. Que ho disfruteu! Smiles, but she doesn't see.